fundacions com Resilis, que aquesta setmana hem sabut per una notícia que ha publicat la SER Catalunya que continuarà gestionant les ajudes a extutelats, a joves extutelats, fins al 2026, malgrat que és la fundació esquitxada per l'escàndol de pagaments indeguts. És a dir, que el govern renova el contracte a l'empresa sospitosa d'haver fet pagaments indeguts perquè segueixi fent pagaments fins al 2026. La Sindicatura de Comptes creu que es van pagar de manera indeguda 4,7 milions d'euros. De fet, Resilis l'any 2023 es van portar 26 milions d'euros en contractes i subvencions públiques, és a dir, Déu-n'hi-do, i ara doncs s'emportaran $500,000 més per seguir gestionant aquestes ajudes de cara fins al 2026. El tema és que la Fundació Resilis no està només al radar pel tema dels pagaments indeguts. La Fundació Resilis, amb plataforma educativa de la qual forma part, i també una UTE que forma amb una altra fundació, doncs també tot presumptament ha rebut acusacions de crear places fantasma i cobrar per joves extutelats que realment no estava acollint. També se'ls acusa d'inflar pressupostos, d'inflar contractes per cobrar més del que haurien d'haver cobrat, etc. Per tant, doncs, la Fundació Resilis, amb tot aquest currículum de sospites a sobre, de moment cap condemna ni cap sentència, però amb totes aquestes sospites a sobre seguirà gestionant les ajudes extutelats fins al 2026. I aquesta setmana hem sabut, això és bastant gros, vull dir, el tema de la renovació del contracte Resilis és gros, però això a mi em sembla una falta de respecte a tots els catalans, que és que aquesta setmana s'ha iniciat al Parlament de Catalunya la comissió d'investigació de la dgaia, la típica pantomima parlamentària. I per què és una pantomima parlamentària? Quina prova tenim de que això serà una pantomima parlamentària? Doncs perquè s'ha creat aquesta comissió i s'ha decidit qui és el president d'aquesta comissió, qui és la vicepresidenta d'aquesta comissió i qui és la secretària d'aquesta comissió. Doncs agafeu-vos fort perquè el president de la comissió és del PSC, la vicepresidenta de la comissió és d'Esquerra Republicana i la secretària de la comissió és de Junts per Catalunya. Recordeu, no?, quins han estat els 3 partits que han dirigit la Conselleria de Drets Socials els últims anys? Exacte, el PSC, Esquerra i Junts per Catalunya. És una broma de mal gust, de fet seria broma si no estiguéssim parlant, per un costat, ni de tants diners públics malversats o almenys utilitzats de manera fraudulenta, i si no estiguéssim parlant també que tot l'escàndol de la dgaia no només hi ha el tema econòmic, sinó que hi ha el tema dels abusos que han patit i el maltracte que han patit molts joves extutelats, molts joves vulnerables que estaven sobre tutela de la Generalitat i que coneixem alguns casos, per exemple, que han acabat amb xarxes de prostitució. Per tant, credibilitat zero i sensació que només el Parlament i aquests partits que han estat responsables dels governs o de les respectives conselleries de drets socials, la sensació és que l'únic que volen és tapar-ho fent veure que fan alguna cosa i fent cortines de fum. És bàsicament la sensació que des de fora a un li queda, perquè al final que els mateixos que han gestionat els governs i les conselleries de drets socials són els que ara presideixin la comissió d'investigació de l'escàndol de la dgaia, doncs la veritat és que sembla que s'estiguin rient de tots els catalans que cada vegada estem pagant més impostos i que veiem com aquests impostos serveixen per veure com els serveis públics cada vegada estan més degradats i que uns diners que haurien d'anar per gent que segurament els necessita perquè són vulnerables doncs van a parar a les butxaques d'aquestes fundacions del tercer sector que moltes vegades tenen lligams amb partits polítics, especialment Esquerra Republicana, que és el que segurament està més esquitxat per tot plegat. De moment, però, comissió parlamentària, es parla molt als mitjans no subvencionats, com l'E-Notícies, la Gent d'Octubre, etc. Però veurem si arriba, si tot plegat, tot això fa el salt als tribunals. De moment, el Tribunal de Comptes ja investiga els pagaments indeguts a la dgaia. Repeteixo, els pagaments indeguts, no tot l'escàndol
de la Dgaia, que repeteixo, un dia parlaré de tot l'escàndol de la Dgaia i veureu com això dels pagaments indeguts és només una gota a l'oceà. Però en tot cas, el Tribunal de Comptes ja investiga aquests pagaments indeguts durant els últims anys a la Dgaia. Veurem el recorregut que acaba tenint tot plegat. El que sí que hi ha una mica d'esperança perquè algú porti a la justícia doncs, tot plegat i veure si s'assumeixen responsabilitats, perquè de moment recordem que els pagaments indeguts la Generalitat els ha perdonat als beneficiaris, que d'altra banda trobo lògic perquè la Generalitat és la responsable de que es paguin correctament les xifres que li pertoquen a cadascú. Ens vam trobar, jo vaig poder parlar amb una jove extutelada que d'un dia per l'altre li demanaven més de 30.000 euros i deia, jo ho he fet tot, i ens explicava, no? Jo ho he fet tot correcte, jo he avisat quan he trobat una feina, he tornat a avisar quan m'he quedat sense feina, m'he fet tot el correcte i ara em demanen 30.000 euros. Doncs la Generalitat ha perdonat, ha condonat els deutes a qui es va beneficiar d'aquestes ajudes, però ja està. No ens hem ficat a perseguir quins eren els responsables de la Dgaia i, per tant, del govern, per tant, de l'administració, de que tot això doncs, acabés malament. Sigui també una fundació del tercer sector, de la Conselleria de Drets Socials. Això no se sap qui ha estat el que va fer, que com us deia al principi, per incompetència o per connivència, que no sé quina de les dues és més greu, segurament la segona, però la primera, amb els sous astronòmics que gasten alguns, doncs també seria greu. Però en tot cas, és això, perdonem el deute, que no hagin de pagar, però qui ha estat responsable polític de tot aquest desgavell, de moment no se sap, ni el govern té intenció d'esbrinar-ho, ni sortirà d'aquesta comissió d'investigació, perquè ja hem vist que tot plegat és una pantomima i una cortina de fum. Per tant, si hem de confiar en alguna cosa, hem de confiar, per exemple, en la gent d'Acció Cassandra, aquests advocats que han anunciat un crowdfunding que ja han superat, van demanar 10.000 euros i ja l'últim cop que ho vaig mirar, crec que ahir o abans d'ahir ja els havien superat, uns 11.000, per portar el cas Dgaia a la justícia i doncs, que sigui la justícia la que dictamini si hi ha responsables amb nom i cognoms de tot plegat i, tal com ha anunciat Acció Cassandra, no estem parlant només de les ajudes indegudes, sinó que estem parlant també d'aquests contractes inflats, d'aquestes places fantasmes, d'aquests lligams i portes giratòries que hi ha hagut entre fundacions del tercer sector i la Conselleria de Drets Socials. Per tant, veurem si té recorregut judicial tot plegat, que esperem que sí, perquè seria molt gros que tot aquest tema de la Dgaia acabés sense cap mena de responsable ni culpable pagant per tot plegat. Així que veurem com acaba tot el tema Dgaia, però serà un tema, una qüestió que anirà per llarg, perquè és un tema molt... No només perquè sigui un tema molt greu, sinó perquè és un tema amb molta informació darrere, amb molts casos de presumpta malversació, us deia, contractes inflats... O sigui, és que és, ja dic, un dia de parlar de tot plegat, perquè és que hi ha tantes coses que costa, doncs, ordenar-les, no? L'agenda d'octubre crec que porta, no sé què deu portar, 6 o 7 vídeos ben bons i llargs sobre aquesta qüestió. També la SER Catalunya ha tret aquesta exclusiva aquesta setmana. Nosaltres a l'E-Notícies també vam anunciar que, tot i que ja estava en marxa la comissió, tot i que la sindicatura ja estava investigant el cas, la Fundació Regilis es van portar no sé quants contractes i subvencions públiques de no sé quantes conselleries de la Generalitat, vull dir, RAC1 també ha anat traient alguna cosa, doncs és una mica un dia posar una mica d'ordre i intentar, en qüestió d'un quart d'hora com a molt, que quedi tot clar fins on arriba l'abast de la tragèdia d'aquest escàndol que és la Dgaia. I ja està, fins aquí l'altra cara, el podcast d'actualitat política que t'explica l'altra cara, la que no t'expliquen els mitjans subvencionats. Recordeu que si vols que segueixi explicant tot allò que no volen que sàpigues, ara em pots donar un cop de mà sumant-te al Patreon, perquè tindràs no només accés anticipat
aquest podcast, sinó també altres regals, com per exemple aquesta tassa, que no te l'he ensenyat abans, Motosserra Catalana, amb un llistat de xiringuitos subvencionats, entre ells, per exemple, algunes de les fundacions del tercer sector, com Resilis, Faci o la Fundació Mercè Fontanilles. N'hi ha moltes més.